A mi personalment aquests 2 anys d'escola taller ha estat una experiència molt enriquidora, molt gratificant. Penso que hem pogut tenir l'oportunitat de conèixer un grup de nois molt motivats, amb moltes ganes d'aprendre. M'imagino que aquesta motivació i aquestes ganes d'aprendre venen molt donada per la tipologia de l'escola taller, perquè per una banda els tenim contractats, que això és un factor de motivació molt important, per una altra els donem l'oportunitat de recuperar hàbits d'estudi, d'obtenir el graduat en educació secundària, o en el cas que ja el tinguin, el batxillerat, proves d'accés, cicles formatius o altres cursos d'altra tipologia. I després tota l'experiència laboral, que tal com està el panorama econòmic actual, és una oportunitat que els fem un contracte durant 1 any i mig. I la valoració no deixa de ser molt positiva. A l'escola taller d'aeronàutica formem els alumnes en les tècniques de restauració i manteniment d'avions. Bàsicament ho fem amb avions històrics, amb la qual complim les 2 funcions. L'escola taller ens ha ajudat de cara a feines properes a ser puntuals, a arribar d'hora al que és el nostre lloc de treball, després de l'esmorzar, el descans, també a mantenir un ordre, una neteja, tot el que és la zona de treball, taller, etc. En les tècniques de restauració d'avions utilitzem avions d'interès històric, amb el qual estem complint 2 funcions. Per una part, la de formar alumnes per la seva posterior inserció laboral, i d'una altra banda recuperem un patrimoni històric aeronàutic de cara al futur Museu Aeronàutic de Catalunya. La formació compensatòria la fem tots els dilluns. Hi ha un grup de nois que aprofiten i es treuen l'ESO i també ens ensenyen a fer la recerca de feina per quan acabem a l'escola taller poder entrar al món laboral fàcilment, tinguem experiència, com ja que fer un currículum, com ja que fer una entrevista personal, que és el més important. Bé, el que procurem fer formació compensatòria és donar aquells coneixements que la majoria de nois no tenen. Bé, perquè no tenen l'ESO i per tant els ajudem a que se la puguin treure, o els que ja la tenen, que en molts casos tenen el títol però no els coneixements, doncs aleshores els reforcem aquí per tal que els puguin tenir. Utilitzem una metodologia diferent, ja que ho fem a través dels ordinadors,
Ells van fent activitats durant 5 hores a la setmana, depèn de l'especialitat. Aeronàutica concretament té 8 hores de compensatòria a la setmana. Van fent les activitats via internet i una vegada al trimestre, és a dir, una vegada cada 3 mesos, anem a fer la prova presencial per validar aquestes assignatures. Tenen l'oportunitat de treure's l'ESO en aquests 2 anys que dura el programa d'escola-taller. De tots els alumnes m'emporto el fet d'haver-los conegut, d'apreciar-ne a molts i d'apreciar-ne molt a uns quants. Arribes a establir una relació molt propera i naturalment sempre hi ha alguns nois amb qui tens més relació i el que sigui i amb els que no m'agradaria perdre aquest contacte. Doncs jo em porto moltíssim, em porto una experiència nova que he adquirit, em porto un saber fer, un saber estar, conèixer altres realitats personals, conèixer altra gent, també conèixer noves maneres de treballar, una nova metodologia i m'emporto una experiència molt i molt positiva, amb ganes de seguir continuant i seguir ajudant a tanta gent que ho necessita. El plan de trabajo de escuela-taller consiste un poco en formar a los chavales para que hagan un mantenimiento de un jardín. Se les concreta un poco para que tengan conocimientos en jardín privado y jardín público, que hay algunas diferencias. Se hace también algo de construcción y se trabajan con algunos elementos y materiales de construcción. Y bueno, también ahí estamos un poco en el Parc Catalunya, en la zona del Trenet, y también estamos en el Parc de la Clota, que venimos un día a la semana. También hacemos la planta de interior, el mantenimiento de la planta de interior del vapor y del restaurante del Vaporión, y bueno, y algunas prácticas que se hacen en las horas de formación. Son desbrozar, ¿no? Sacar la hierba, barrer, coger papeles, de todo, plantar, lo que manda la Trini, ¿no? Lo que manda la jefa. Bueno, el permiso, el ofrecimiento que me han dado aquí del permiso de trabajo me ha hecho tener más experiencia de lo que uno ha tenido, ¿sabes? Para mí es lo mejor que me ha pasado en la vida estar aquí y bueno, el tiempo que he estado aquí me ha dado una oportunidad de aprender más de lo que yo sabía. Para trabajar tenemos que llevar guantes, casco, gafas, auriculares, botas de seguridad, pernera y arnés. Tenemos que llevar una máquina que pesa.